Ens agradaria tenir més plantes. A les jardineres hi falta més flors. Hi hauria d'haver camins marcats i escales per no trepitjar la vegetació que plantem. Tinc ganes que estigui feta la sargantana. Serà molt xul i divertit. Crec que ens agradarà molt. Tinc moltes ganes d'enfilar-m'hi. I agafar l'energia. I després peresa. Sí. Ens agrada molt treballar a l'aire lliure. Però necessitem més taules al pati perquè no hi cabem tota la classe.